Som na Mercè Morell, coordinadora del grau d'Educació Social en Línia de la Universitat de les Illes Balears i tot seguit vull donar-vos la benvinguda a aquests estudis. Com a professora del Departament de Pedagogia Aplicada i Psicologia d'Educació i a la vegada coordinadora dels estudis de grau d'Educació Social en Línia, sigueu benvinguts i benvingudes d'una banda en aquest grau d'educació social i per una altra en aquesta modalitat en línia, modalitat virtual, única en aquest cas a la Universitat de les Illes Balears. El grau d'educació social en línia ens planteja una sèrie de reptes. Reptes tant pels estudiants com pel propi professorat. De fet, el primer repte per l'alumnat és que esteu cursant un grau d'educació social que us capacitarà per exercir una professió que vos exigirà d'un absolut compromís social. D'altra banda, el segon repte és que vos trobeu cursant una modalitat, la modalitat en línia, que vos donarà noves exigències per tal de crear nous hàbits d'estudi i de feina, però també en la millora de l'utilització de les noves tecnologies, les tecnologies de la informació i la comunicació, per tal d'assolir l'aprenentatge. D'altra banda, pel que fa al professorat, els docents estan intentant fer una millora constant per tal d'oferir-vos aquestes competències professionals que heu de menester en un futur i, finalment, també el professorat, els docents, estan millorant constantment en l'ús de les tecnologies de la informació i la comunicació per tal de millorar aquest aprenentatge. És per tot això que rest a la vostra disposició per qualsevol dubte que tingueu, per qualsevol aclariment que hagueu de menester, per qualsevol proposta de millora, fins i tot que me vulgueu fer arribar, i sobretot per quan hagueu de menester qualsevol tipus de suport per part meva. Per tant, sigueu benvinguts i benvingudes a la Universitat de les Illes Balears i en particular al grau d'Educació Social en línia. Moltes gràcies per confiar en nosaltres.